Avui jugarem una estoneta al Evil Dead. Jugarem d'entrada com a dimoni. No sé quin triarem. Senyor de la guerra. Negromante, jo crec. Vinga, anem com a dimoni. Juguem com a dimoni. Sí, contra persones, no? A priori o què? Vinga, va. A veure què tal. Està buscant partida. A veure qui hi haurà jugant. Ens toca en guiris. Prova, prova! Benvingut, ronda flac. Aquí veient com anem. Anem a fer el canvi. Bé, sembla que hem trobat partida. Molt bé. Ens portarem al Negromante. Quin d'ells? Augmenta la defensa i la bonificació del flautista. Pot invocar esqueletos al seu voltant. O aquest altre. Augmenta la bonificació del flautista. Això és el mateix, sí. De cos a cos. Aquest. Farem aquest. Vinga. Jo ja he triat. A veure els companys, si entren. Molt bé. A veure com se'ns dona avui. I come to you in the form of Linda, the Savior's lost love. Join us, and we will crush the primer els hem de trobar, last stand. carregant cosetes. A veure si els trobem. Anem a mirar el A mapa. group of the living seek pieces of a map to the lost pages of the Necronomicon and the Kandarian dagger. Your task is simple. Kill these fools. Ep. Anem a veure si fan alguna mica de soroll. Ep, allà s'ha marcat algú blanc, un cotxe. Aquí puc posar trampa de por, anem posant, així, si m'empanin per aquí. Trampa a l'arbre, ep. S'ha mogut, no, és nostre. Ep, aquí hi ha algú. Hi ha un que està a prop. Posant trampes. Nivell 7. Així trobem més gent. Què passa aquí? Aquí hi ha una peça de mapa, vale. Perfecte, doncs aquí els podem intentar caçar. Anem a posar més trampes, a veure... Aquí hi ha els ancestros aquests, o com es diguin. Anem a veure per aquí, perquè em deia que hi havia algú a prop, trampes.
que està a prop. Estan tots a prop. Tots estan a prop. Cap allà, cap allà. Bé, ja els hem trobat, ja els hem trobat. You have allowed them to locate a page. You have an army at your disposal. Handle this. Espantats. Bé. Estem pujant el nivell d'amenaça. Cos 20, necessito més per posseir. Estem tocant els nassos una estona. Perfecte. Així podem posseir algú. Ja m'he posseït aquest, tu. I've been waiting for you. Anem a donar-li problemes a aquesta. I think I know where to go. Follow me. Vinga, anem a tocar els nassos. Va. A veure... Aquesta està tocadeta, No ha servit de gaire, però bueno, perquè no teníem els col·legues. Anem a veure si els trobem. Anem a buscar els seus amiguets. Trampes de por. Necessitem més força demoníaca per atormentar a la senyoreta. M'ha agafat una altra peça de mapa. Jo estic aquí atormentant aquesta pobra. Anem a veure si seguim pujant. A veure si trobem els altres, que aquesta està ja... Va agafar més energia dolenta, aquesta. I want another one of those. Els tenim aquí tots junts. Anem pillant més força aquesta. Bé, els farem passar més por.
agafar uns quants punts d'aquests. Pujar més l'energia, a veure si se'm regenera una miqueta. Ja per tenir els portals forts. A veure què tal, per aquí, una mica més. És que em costa anar pujant, Vinga, anem darrere seu, darrere seu. Seguim l'estela del cotxe. Anem a tope. Tenim aquí per fer portals a dojo. A veure si els espantem una miqueta. Vinga, espantat. Under your nose, the living have completed the map. Do better. Mira, a veure si podem picar una mica més de potència. Trampa. Endavant. Aquests estan buscant més trossos. Ah, no, els trossos ja els tenen. Possessió d'èlit. The half-witted humans have activated the dagger. If they get their fleshy hands on it, you will be held accountable. Anem a atabalar-los més. Trampes. L'han disparat, el pobre flautista. Que no tenia cap culpa, tu. Tots espantats. Bé. Encara no puc. Del bàsic. Carai, no tenen força les meves possessions. Hem de pujar alt. No sé si anem gaire bé, la veritat. Merda, nen, m'han exorcitzat. Seguim. Cap a la pàgina hem d'anar. Ara, vale, estem per la zona. Guai. Anem a carregar la zona de trampetes. Abans
abans que arribin. Trampes aquí de por. Aquí la trampa dels xungos. Més energia necessitem. Vinga. Col·loquem trampeta. Aquí també. No els hi deu faltar gaire per arribar. És anar posant-los complicat les coses, per això anar pujant de nivell també, perquè si no tenim les de perdre. Estan a prop, veus? Ja estan arribant els desgraciats. Ja venen amb el cotxe. Un altre. Anem exorcitzant. Mira, estan tots cagats de por. Carai, sí que dura poc. I need an end. Someone? They haven't got me yet. Carai, sí que dura poc. Perfecte. Una trampa. It's not much, but I have some light on it. Get to the light. Va, ràpid, ràpid. Dura una merda, tio. The meddling humans have snatched the lost pages at the Necronomicon. M'han tret. Whatever you're doing, queda només l'última it's part. not working. Bastant peix encara amb aquest joc. We have lost control of the dagger and lost pages of the Necronomicon. Vinga, a veure si tenim sort i almenys al final ho poguéssim arreglar. A veure... Vale, ja arribem a la zona. No sé si per aquí venen per aquí o per on venen exactament. Vaig posant trampetes. Energia infernal, l'anem posant també. Que vagin tardant, que és el que m'interessa.
van cap a ells? No, pot ser. Aquesta vegada se'ls veu més tocats. A veure si pots guanyar. A veure. Puchaco, no t'havia vist. Perdona pel frenesí. Benvingut, gràcies. A veure. Si tenim sort. I tarden una estona en venir i anem pujant. Ui, estan cagats de por. Estan a prop ja. Vale. Han baixat el pànic. No, aquí. Mira, aquí. Mira, ja han baixat la por els cabrons. Los no els he espantat prou, merda. Jolín, quins tiros foten, tio. Aquesta quins tiracos fa, tio. Un headshot mata? No m'ho puc creure, tio. A veure. Ja estan defensant el Necronomicon, tio. És que ja no tinc pràcticament... Així marxa el cooldown, tio, d'aquestes habilitats. Perquè, joder, tio, és que pràcticament no els hi dono unitats. Ja, tio, és que no hi ha gaire cosa més que pugui fer. A veure si van sortint, no? Dura res, tio, duro... Vaya puta merda de gent, tio. Espantades, vale. Aquí puc posar-hi algú? Encara no. Carai. És que no els hi duren res, tio, sí que van xatats, no? No dura absolutament res, tots els esqueletos que foti, tio. Get to the light. Vols matar el flautista, pobre. Doncs no sé, potser és que no tinc cap mena... Pobre flautista. Potser és que no tinc cap mena de millora i van tant... Ells van molt sobrats, però vaja, no ho sé. Provarem un altre dimoni, a veure com va. Igual aquest dimoni necessita una manera de jugar que no entenc encara. Oh, vaja, ho hem trobat amb molts pros, que també pot ser. A veure, anem a pujar un dels dimonis, a veure. El marionetista potser és el que més ràbia dona, em penso. A veure, gastarem punts espirituals per pujar a algun nivell. Va, pujar-li alguna cosa.
Produeix la por que perquè detectem els supervivents, vale. Augmentem el mal que fa el pararrayos, vale, ok. Exèrcit, jefe. Unitats d'èlit. Ah, mira, aquí pots estudiar cada una de les coses. Unitats d'èlit, duplicitat, pararrayos. Vale, els hi cau un rayo. Lanzapiedras, asos blancos. Agarra a un blanco que no puede moverse y sufre daño gradualmente. Vale. I aquests, autodestrucció, molt de mal. La cabeza. Ah, mira, llençar-li el cap i esquivar. Vale. Doncs vinga, va, jugarem amb aquest, amb el marionetista. Sí, guardem canvis. A veure, a veure. Vinga, anem a jugar amb més gent. A veure què tal. A veure si avui puc jugar amb el Ron del Flac al vespre, que ahir no vam jugar perquè aquest joc has de fer el tutorial abans de poder jugar. Una mica absurd. A veure, és ràpid el tutorial perquè és totes les proves que has de fer molt juntes, però va, és un punyàs, la veritat. Entra. A veure... Molt bé. A veure què tal. Jugarem amb el marionetista. La qüestió és amb quin d'ells. Sobrecàrrega. El pararrayos. Autodestrucció. Explosiu. Publicitat. Ja, jugarem amb aquest, con el de la xupa. La xupa-xupa. A veure què tal. A veure... A mirar... Així aconseguim fer una miqueta millor i anem entenent el joc, que no he vist cap tutorial al respecte. Vinga. Aquesta que és la part final. Va, pillant cosetes. Aquí potser hauria de... aquesta zona de trampes blindar-la bastant. Doncs estaria bé. A veure... la trampa de por... Vale, nivell d'amenaça 1... Bueno, els haig d'anar a trobar, perquè si no, no puc fer gaire res. Posar trampes en aquesta zona. Aquest avió està ballat. A veure si podem posar més coses mentre no vinguin. Ui, aquí a veure.
Canviar el tipus de trampa, sí. Els miniaixes, va. No els he vist. Bueno, potser no els veig perquè quan obri no hi seré aquí. Però... estem plegant la zona de la pàgina de moltes trampes. Vale, ara hauria de buscar el portal bàsic. Vale, i així els puc anar posant. Vale. Posaré aquí, portals trampa. Posesión poderosa. Hostia, otra posesión poderosa. A veure, anem a posar per aquí una altra trampa. Ah, em falta flux. Vale. Anem a mirar. Portal bàsic, possessió... Ah, hi ha un que té molta por? On està el que té molta por? Anem a buscar-los, a veure. Anirem en direcció a la daga, potser. Ja va. El que ens anem trobant ho anirem posant. The living have discovered another fragment of their precious map. Bleed them dry. Col·loquem trampa. Els miniaixes, si no tinc mal entès, els hi roben coses. Llavors, doncs, bueno, pot ser divertit. Estaria bé trobar-los per alguna banda. Un altre cofre. Col·loquem trampa. Ah, just ara no tinc. Energia. Ara, si puc pujar una mica l'energia, també podria haver. Aquí, trampa xunga. Trampa normal, però si fot un bon espant. Anem a continuar, a veure si per la zona de la daga, potser. Aquesta zona pots baixar per sota. Ostres, sí. No sé si és la mateixa pantalla o no. Vale, puc posar èlites ara també, guai. Haig de carregar, però amb les petitetes. The humans now know the location of the Vale, lost ja ho sabem pages tot, no? and Kandarian dagger. You've És que han anat per feina, aquests deuen saber Don't do jugar. it again. Vale, estan aquí a 55 metres, tio. Pues, per on està? Per aquí sota? Ah, no, encara no. Coses encara per aquí. Només tonterietes. A veure, anem posant trampetes. Més cofres, miniaixes. Visió demoníaca, a veure si els trobéssim. Un vehicle està en moviment. Per on? On estan? On estan? Vale. I aquí tenim això i aquí tenim això. Vale.
Bueno, estan bastant lluny, a priori. Han accionat una trampa, vale. Va, sembla que van cap a dalt. The humans have located the Kandarian dagger. Stop them before they take it. Ep, no. La daga. Deu estar sol, aquest tio. Espantat. Vinga. Trampeta per aquí. Ens posarem l'energia, a veure si l'ho usant. Ja he posat trampa. No volia posar trampa. Puc manifestar com a jefe. Una mica més. Va. Deixem estar. Aquest és més poderós, Són avantatxatats ells. M'ha deixat estonejat. Espantats. Va. Doncs anem-hi. Jefe, posarem. El bàsic també. Va. Estan a prop, no? A veure... carregant de camí. Vale, per aquí. Posar trampetes d'aquestes tontes. A veure si... pesquem, de camí allà. El vehicle està en moviment. Anem a protegir la pàgina. Han accionat una trampa. Bé. Aquí és on hem de fer... Anem a col·locar... diverses trampes... Estan desangrant-se. Bé. Desangrant-se. Anem-hi. Reanimant. Bé. Però bueno, estan cardats. Anem.
l'ocasió. Ens vagin cagant de por. Vinga, estem arribant. Anem-hi. Aquesta serà la bona, sí, Randall. Jo crec que els tinc bastant cagadets. I aquí hem instal·lat bastantes coses. Igual jo crec que aniran pillant. Quasi puc posseir un de forma poderosa. Vinga, explosió, que és el que mola. Vinga, matem-los. Explosem. Badabum, ximpum. Hem d'anar... Quina gòbil, tu. Anem a posseir i anem a matar. Vinga, apropeu-vos. Vaig patant jo, el personal. Vinga, va. Vinga, espantats. Vinga, Henry, maco. A veure. Estic cagant de por. Necessito més substància, necessito. Merda. Bueno, hem avançat bastant, perquè els hi hem fet mal. Estan tocats. Com a mínim aquesta té més expectatives de ser bona. Anem a posar jefe, portal bàsic, energia i portal d'èlit. Posem una mica tot. El vehicle està en moviment, bueno, perfecte. Anem a veure de trampejar la zona final. Hi ha un que té molt de por, bueno. Aquesta zona final és la que hem de trampejar com uns campions. Ja vaig posar aquí un, perquè és de camí, però vaja. Ara tinc bastanta energia. Han accionat trampes, perfecte, em sembla perfecte. Aquí en aquesta casa hem d'intentar fer bastant de mal. Col·loquem una trampa perquè vindran a partir del cofre, segur. A veure. Trampes d'aquestes de pànic. I aquí tenim tota la parafernàlia. Aquí dalt, per si posessin a atacar des d'aquí dalt, posaré també una trampeta. A vegades el dimoni va massa... Em peta perquè els hi robi. Naixes. Petes més... Tenen molta por. Bueno, ja està bé. Espero que vinguin cagadets de por. Portal d'èlit. Vinga, anem a posar els èlits.
trampejant tota la zona. Vinga, va, més. Aquí una altra caixa. Els miniatges, a veure si els treuen les armes que portin. Energia infernal insuficient. Va, anem a veure si aconseguim una mica més per aquí al voltant. Més energia. Estan a prop ja, Vale. Prenc nota. Vale, aquí els tenim, Va. Està pujant. Hem de pujar a aquesta zona. Aquí hem de pujar amb els ancestros aquests. Més. Que s'agobi. Desangrant-se, a fotre-li. Vinga, va, que ho aconseguim. Ara que ens en fer aquest. Pararrayos, bé. Va. Ho tenim. Vinga, va. Moriu-vos, desgraciats. Va. Els estan fotent. Vinga. A cagar-vos de por, desgraciats. Vinga. Aquí, possessió xunga. Ja no està. Vagabum. És molt tanqui, tio. Vale. Estan cardats, però necessito més punts. Ràpid. Haig d'agafar el tanqui. Vale, s'ha mort aquesta. Necronomicon, anem a pujar la posició, a tope, portal bàsic, portal d'èlit, trampes,
vinga, tio. Cagat de por. Vinga, que només queda ell, només queda ell. Va, anem amb aquest bastant bé. No ens donarà temps, ho defensarà bé, cabron. No ens dona temps. Ah, desgraciat. Només per aquest tio, que és el més tanque de tots. Cabron. Cabron, ell sol, el que aguanta aquest tio. Bueno, però el marionetista m'agrada, eh? Fer la gorda ara? No, és la gorda. Pot ser una altra, eh? Un puntet pel marionetista. A punt hem estat de liquidar. No entenc com t'ha pogut aguantar aquest tio sol. És el més tanque que hi ha, tio. És un tanqui total. A veure si pugem una mica dels dimonis. A veure... Habilitat para rayos, la carga cinética, el radi. Apuntarem el pararrayos. I a veure, puc pujar una miqueta més? Bé, 2 més. Augmentem una mica el radi. Una mica el radi. A veure. Més mal addicional, guardem sí. Va, a veure, aquesta sí l'aconseguim. A veure què tal. A veure si trobem partida. I triarem de tots aquests el que té l'habilitat pararrayos. Mini-heridos. Aquest és el que toca, Sí, no? Sí, pararrayos, sí. I duplicitat. A veure... Heed my words, for I am the one known Anem a as mirar... Luther, and together we shall claim this world as our own. A veure si anem per aquí... Do you feel that? It's the presence of living humans searching for pieces of a map. End their suffering. Vale, anem a seguir buscant... Mano dash, no. Canyasses, tio, a veure si això pot ajudar a treure'ls i coses. Ep, em vaig massa lluny. No, cap allà. I el següent complet. Nivell d'amenaça, vale. Portal bàsic, encara no puc. Energia, vale. Acumular més energia. A veure, en aquesta caseta hem posat trampes així, una mica a l'atzar. A veure si veiem per aquí. Cap cosa per aquí.
Nivell d'amenaça 7. Ah, no, això és una nota. Hem posat el nivell d'amenaça conforme va passant el temps. Va, anem a mirar aquí. Aquí estem a l'avió. On hem arribat abans. Mira, aquí. Posarem trampeta. Portal bàsic, ja podem posar-lo bé. Posarem aquí. Spam. Hi havia bastants tios, la veritat. Però no és la zona de la daga ni de la pàgina. Bueno, simplement poso algunes coses perquè s'entretinguessin si arribessin a arribar per aquí. Anem a la zona de la pàgina i la trampejarem. Bueno, també puc posar un portal aquí, no? Tal qual. Suposo que es quedaran aquí, no? O va cap als Survivors, no crec. Però no ho sé, s'han marxat corrents, no sé cap a on. No sé cap a on van, la Human veritat. hands now hold a fragment of the map. Why do these humans still have hands? Ah, no tinc energia. Portal d'èlit també. Bé, me carregui, que així vaig posant coses. Seguim. Vale, aquí és la zona de la pàgina. Aquesta és la que hauríem d'intentar minar una miqueta. Aquí, energia insuficient, vale. Anem a buscar-ne... No en tenim per aquí a prop, ens l'hem menjada tota. A veure... Trampejar encara que sigui el cofre. I després me'n vaig cap a ells. Un altre, no? Humans have discovered another piece of the map. Have you lost your appetite for slaughter? Vale, ara els he vist per aquí davant, no? Ja està, anem a seguir-los buscant. Podem enxampar una miqueta d'això. Vale, estan a prop. I aquí el tenim. Anem a espantar-lo una mica. No sé l'activat aquesta, tio. Merda, tio. Aquest és el rival a abatre. No, s'atança, no. Aquella es pot posseir. Vale. Està cagat de por. Anem-hi. Vale, ara ja ha deixat d'estar-ho. Mira. I am the law. To serve them. Energia insuficient. S'agafa més energia. Sí, estan tots a prop, ja ho sé. The humans have completed the map.
Locate their souls. Merda. Swallow at Enviat el will. mapa. That was the last straw. I hope someone saw that. You are not enough. Something was controlling me like a puppet. Vale, haig d'anar cap allà perquè aquest està despendolat. Possessions. Han accionat una trampa. Aquí també en posarem. De trampes. No passen de mi. Van cap a on van aquests nois. I call this one Gash. A veure, per aquí. Folks, you're gonna want to take a look at this. Next one of you runs. No ha servit per res. Va, aquests. Vehicle en moviment. Anem darrere vostre. A veure si arribem. Vinga, tots per aquí. Hem agafat puntets, aquests, van anar carregats. Ja arriben aquí a la pàgina. The humans have been the lost pages. Gather to defend them. Take them all out at once. Tots espantats. Bé, bé, bé. Sick of being possessed by evil. Ja. Següent. Lost
mages. Va, Have you lost your taste for their pretty skin? vinga, la daga. Va, la tenim aquí al costat, per sort. Va, a veure... Aquesta no he trampejat res. Miniaixes, a veure si hi ha més sort i els pillem. No. Energia, a veure si podem fer que vagi pujant sola. Uf, aquesta lila. Aquesta s'ha de trampejar sí o sí. Hi ha un que té molta por. Vale. A veure... Anem recopilant tota l'energia possible. Si podem anar fotent trampetes diverses. L'energia és bàsica, tio. S'estan apropant. Anem a agafar-ne per aquí, energia. Vale, ja s'estan acostant. Tenen molta por. Els nassos una estona. Possessió, perquè estan cagadíssims. Now I'm badass. Ja, no serveix de res si no està Hey, funcionant. man's body is his own personal property. Amb el cotxe, tio. A veure. Anem agafant. Tres. Demorat. Està puto sol, Cabron. Ens acumularem una miqueta i si no venen els seus amics els rebentarem. I call this one detached gas. Y me invoco como a jefe. A veure. Abans que vinguin els altres, tio. Ah! Quina ràbia. Ja començarà a desterrar la daga. Ja estan arribant. Me cago en tot. Next one you climax. Even touches me. Energia suficient. Us cagareu tots de por. Estan desmuntats. End of the
Anem pujant, anem pujant, anem pujant. Awakened the Kandarian dagger. Why are they still living? Ah, quina ràbia. Obsessió. No hem fet res. Carai, tu. Ja estem a punt de... No, l'arbre no servirà de res aquí. Més espantats. Ah, m'han exorcitzat. Merda, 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 merda. Oh, està lluny, això. And Kandarian dagger. Rally to the Dark Ones for our S'està final movent. stand. Si hagués sort al final, tio. A veure, va, corri, corri, amb el vent. Que estem a tope ja d'energia. Que arribem, que arribem. Arribem abans que ells. Sí. D'aquestes de bàsics, de Method Basics, no fan més, una trampeta de forts, ja m'estan fotent.
into oblivion. Vinga. Perdem. Ja no tinc res. Deixa'm estar ja, en pau. Fire, Annie. Somebody's shot. I call this one Malament, malament. Va, 4 segons i ja està. Hòstia, molt descompensat, però... Soc molt dolent. Vale. Bueno, són ja quasi les 2. Deixarem ja l'stream. Hem de fer unes quantes cosetes ja. Exercised from the... Molt bé, nois. Doncs ho deixarem per aquí avui. Vale? A la nit segurament fem una miqueta més. D'acord? Vinga, adeu.